Què tal, gent? I avui us porto un tema que em té flipat. Ostres, no us podeu ni imaginar el que està passant amb les xarxes socials i la intel·ligència artificial. És una bogeria. Resulta que aquestes eines han canviat completament com consumim i compartim informació. Us ho explico. Mireu, els algoritmes d'intel·ligència artificial estan creant el que s'anomenen bombolles informatives. És com si visquéssim en una bombolla on només veiem el que ens agrada. No em fotis. Això fa que només reforcem les nostres pròpies creences i no veiem res que sigui diferent. És com si estiguéssim tancats en una habitació plena de miralls veient només el nostre reflex una vegada i una altra. I sabeu què és el pitjor? Que ni tan sols ens n'adonem. Bueno, i aquí ve la part més boja. Aquests algoritmes estan dissenyats per mantenir-nos enganxats a les xarxes. I sabeu com ho fan? Doncs, mostrant-nos contingut polaritzador i extremista. Ostres, és com si ens estiguessin donant droga digital. I el pitjor és que això està creant una mena de nosaltres contra ells. La gent ja no veu persones a l'altre costat de la pantalla, només etiquetes. No em fotis, estem perdent la humanitat. És com si estiguéssim en una guerra digital, on tothom es baralla per tenir raó i ningú escolta. Gent, hem de despertar i adonar-nos del que està passant abans que sigui massa tard.